Escoltes un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una vegada més a La Represa, un programa de trellat. Per a esta setmana vos portem un programa molt especial, com totes les setmanes, i és que anem a emetre el 5è extraordinari de La Represa. Este 5è programa extraordinari consisteix en un especial que vam gravar al Movim de la ciutat de València el passat 28 de juny de l'any 2017 i comptarà amb la participació de Josep Sorribes i David Estal. Sorribes i Estal són dos dels referents, no?, de l'urbanisme al País Valencià i a la ciutat de València. Com tots sabem, Josep Sorribes va ser responsable, entre moltes altres coses, del PGO de la ciutat de València. I David Estal és un dels arquitectes, podríem dir, en més projecció de la ciutat i que ha realitzat tasques com puguen ser la rehabilitació del barri de Sant Marcel·lí. Esta conversa 2 que vàrem celebrar al Movim formava part d'una novetat que vam introduir i que es diu Les converses de la represa. Les converses de la represa no deixa de ser un cicle, podríem dir, com de conferències que celebrem presencialment en un lloc destacat de la nostra geografia, en este cas el Movim, un dels museus de referència de la ciutat de València, i on fem la mateixa filosofia que podria ser en el programa de ràdio, és a dir, portar convidats de trellat per a que, en este cas concret, discutisquen entre si sobre el paper de l'urbanisme a la nostra ciutat, en este cas la ciutat de València. Com que el resultat, en definitiva, no deixen de ser reflexions de trellat, vam voler tant enregistrar-les en àudio per a poder immortalitzar, no?, les reflexions que es van dipositar en aquestes converses, com també adaptar-les al format radiofònic i emetre-les, que és el que anem a fer ara mateix. Així que amb tots vosaltres, endavant este 5è programa especial. Bé, bon dia de vespre a tot el món. Moltíssimes gràcies per haver vingut així a tots nosaltres. Moltíssimes gràcies també al Movim, no?, per cedir-nos l'espai. I bé, esta és la primera edició de les converses de la represa, que és un format que ara anem a descobrir en què consisteix. Ara fa 3 anys, a juny de 2014, la Fundació Nexe va publicar un llibre que s'anomenava La ciutat construïda, del pla urbanístic al procés ciutadà. I un dels autors va ser l'arquitecte David Estal i va ser prorrogat pel professor universitari Josep Sorribes. El mestre Sorribes va escriure en aquell mateix llibre: jo encara crec en el futur d'esta dissortada però vitalista ciutat i treballs com este són els que ajuden a albirar alguna esperança. Així doncs, anem a donar pas als nostres convidats per a que se presenten. Soc arquitecte, és el meu ofici, i vaig créixer a Sant Marcel·lí, vaig canviant de casa i de barri cada 5 anys, i me conec València, m'agrada València i m'agrada la ciutat, ho visc amb passió. Aquest llibre que l'escrivirem en un moment donat, de final de la decadència, inici del canvi, amb Xema Segovia i Ramon Marrades, tots dos amics també, i no recordo ara l'any, 2011, 12 o alguna cosa així, 14, bueno, me sembla encara més llunyà. En setembre n'hi haurà una sorpresa, ja us avance. El cas és que aquest llibre l'escrivirem un poc per a descriure una situació que ens encuriosia i que volíem dir la nostra, no? A partir d'ahir tenim també una experiència de pràctica tan vinculada a l'activisme com a la pràctica professional, no? Ben siga relacionada amb moviments veïnals o bé també amb col·lectius com el que formava jo part, com era Desayuno con Viandantes, no? I en això estem, i ara amb molta feina i molt bé. Molt bé, David, moltíssimes gràcies. Ara deixarem que siga Pep qui es presente. Doncs, bona vesprada a tots, a totes i a tots, es diu ara. Aleshores, la presentació és molt fàcil. Jo tinc uns quants anys, quasi 66, vaig jubilar de la facultat en setembre, estic 42 anys de profe, una part d'ells en l'Ajuntament de València, fent de xico qualificador per a tot, de cap de gabinet de l'alcalde. També em passa una mica com a David, que primer que m'agrada la ciutat, m'ho passa molt bé,
I bueno, me dol, però aquestes coses és normal. Si no, quan una cosa t'estimes, te dol. Després també, casualment, per circumstàncies que no tenen cap importància, vas recorrent en barris, vas de carrer Mar, o Rosafa, o de Magret, i et vas un resguant per la vida, i aleshores el major del regne, el Carles, parlant amb ell de que tenia alguna discrepància, això no que té gràcia, en David, també ell ho sap. Aleshores li dic, quan vulgueu, comencem a les 5 de l'esprada i fins a que se fartem. Aleshores diu, t'agafa la paraula? Dic, va. I al cap d'una setmana em truca i em diu, bones notícies. Dic, quines? Diu, que hem parlat del Movib i que tenim un bolo, tu i David, el dia 27 a les 7. Jo dic, doncs, molt bé. I així estic. Aleshores, jo ho dic davant mà, vas prorrogar aquest llibre i estic content d'haver-ho fet, tot i que tinc alguna no reticència, sinó alguna precisió, però ja eixirà. I jo volia dir, abans que la meva vida no té ningú interès, més que ja va dels 66 anys que he viscut i que ja veurem la data de caducitat quan ve, el que una mica, en aquest cas concret, tinc una certa opinió sobre la filosofia de com se fa política i gestió urbana. Filosofia que, més que tindre una pròpia, que no la tinc, no m'agrada massa, però en tota afabilitat, jo crec que hi ha que fer això divertit, algunes coses que estan passant i jo crec que, bueno, que val la pena posar-les damunt la taula i dir en què estem d'acord i en què no, amb tota la cordialitat del món. Mm-hmm. Aleshores, quan me diguem de que se feia això, dic, bona oportunitat per fer-ho. Mm-hmm. I aleshores, doncs, així estem. Efectivament, aquesta era una oportunitat en definitiva per a xerrar i podem dir, no, que avui assistim a una conversa entre Josep i David, professor i arquitecte, per a reflexionar conjuntament sobre urbanisme i la forma de pensar-ho. El punt de partida d'aquestes converses, que se pretenen que siguin molt dinàmiques, molt ràpides i que en definitiva vagin sorgint les idees conforme vinguin al cap, el punt de partida seran les reflexions del llibre de Citat, que va ser publicat per la Fundació Nexe ara fa 3 anys, i el títol del present acte és el mateix que el del llibre, però posat provocativament entre interrogants. Volem actualitzar les idees, però també els problemes, concretar i repensar col·lectivament aquestes formes de mirar la ciutat, i aquesta conversa estarà complementada amb la lectura d'algun text breu que, diguem, utilitzarem per a contextualitzar l'acte. I al final també tindrem un torn de paraula obert perquè qualsevol que tingui alguna pregunta pugui parlar, no? Aquesta conversa està organitzada per La Represa. La Represa és un programa de ràdio que es defineix com un programa de trellat i s'emet a la xarxa d'emissores municipals valencianes i s'enregistra a Ràdio Godella. En vora 80 programes d'entrevistes, de ràdio parlada i en profunditat, hem parlat amb personalitats com Joan Romero, Josep Lluís Albinyana, Eduard Mira o Manolo Mata, i és un programa de ràdio que podeu seguir tant per aquestes emissores com per internet, tant de YouTube com a iVox, iTunes, Facebook, Twitter, etc. etc. Així doncs, per a començar en el que ja és l'acte en si i com a excusa en definitiva, llegirem un xicotet extracte del present llibre, el de la ciutat construïda, i això serà simplement és com el tir d'eixida, no? Llançarem la carn a les feres, que esperem que sigueu vosaltres, i a veure on arribem. Val. El primer text és del mateix llibre, com hem dit, i té per títol Paradigma de l'urbanisme present. Va ser escrit lògicament per David i diu el següent. Què volem dir amb la ciutat construïda? La ciutat temporal, la ciutat espontània, la ciutat que decreix, la ciutat després de l'abandó, la ciutat vacant, la ciutat del menestant, la ciutat en transició, improvisada, la ciutat adaptable, jubilada, arítmica, la ciutat intermèdia. Tots aquests noms tracten d'acotar una mateixa realitat, la ciutat del present. Així doncs, David, què és una ciutat i quin és l'urbanisme, diguem, del present? Bueno, esa pregunta es difícil, claro, que es una ciudad, no lo sé, pero anem a veure.
El present, o sigui, diguem que quan parlàvem de la ciutat construïda era per ficar-li un nom que s'entenguera, no? O sigui, que realment molta gent estava ja treballant sobre això, és a dir, la ciutat europea, sobretot occidental, estava en un estat de stand-by, és a dir, no creixia, no creixia ni en població ni en desenvolupament, no? Com a arquitecte o com a urbanista, la nostra disciplina ens ha ensenyat a veure la ciutat des del creixement. O sigui, bé de trama urbana o bé a nivell econòmic o bé a desenvolupament local, però sempre d'una manera ascendent, no? Un poc també com ens projectem nosaltres a nivell de creixement personal, no? O sigui, és un poc una qüestió natural, no? Humana. Però, clar, ens trobàvem en un moment en el que precisament passava tot el contrari, és a dir, que la ciutat perdia població. Això ens deixava pues, un poc sense la nostra ferramenta principal, no? Aleshores, el llibre el que planteja són tractar de... el concepte de la ciutat construïda és un marc de treball en el qual tractem de desvetllar les possibilitats per a treballar en relació a aquesta ciutat estancada, no? Que, com tu ben has dit, n'hi havia diverses formes d'anomenar-la. I sobretot fixava l'atenció en aquells espais que estaven pues, en les esquerdes de lo que havia sigut l'instrument regulador de l'urbanisme, que és el planejament. Un planejament que només mira la ciutat des de dalt i que només treballa una de les seues capes, que és l'ús del sol. Per ahir, precisament, es colaven moltes iniciatives, i en especial en la ciutat de València, que, com sabeu, és un cas paradigmàtic per la seva autoritària visió de l'urbanisme, en el que sorgiren tants moviments en contra que, precisament, foren els que desvetllaren l'oportunitat de fer una altra ciutat, no? I on s'han materialitzat aquests moviments? En els espais buits de la ciutat construïda. I quan dic espais buits no me referisc a solars, me referisc a tot allò que el urbanisme planificador, que realment atén a uns interessos capitalistes, deixa pues, d'altra banda uns espais que la ciutadania reclama per a si mateixos. No tota la ciutadania, simplement ciutadania que se veu afectada constantment o invadida en les seues circumstàncies personals per algo que els ve de fora i que no tenen per què entendre, però que els molesta, no? Aleshores s'ajunten i pensen, o s'ajuntem i pensem que hem de fer una altra qüestió. Ve des de l'acció, ve des de la reflexió, ve des de la reivindicació. Nosaltres com a tècnics podríem tindre una opció que era la de acompanyar aquests processos i mostrar, impulsar i catalitzar-los per a que d'alguna manera arribaren a on ara han arribat. O on ara almenys se li ha donat una altra espenta, però bueno, això ho parlarem crec jo després. Val? Bé, ja? No sé si... Doncs, bueno, això de les esquerdes ja ho parlarem després, si el sistema té esquerdes o no té esquerdes, i si se pot introduir modificacions sobre la dinàmica del mercat. De tota manera, jo volia, per animar el cotarro una mica, explicitar una tesi o una hipòtesi. No? La meva hipòtesi d'ara, no de fa dos anys, sinó d'ara, canviem les persones, no sé si per a bé o per a mal, però canviem, és que en aquest moment... Ja a nivell col·lectiu, o relativament col·lectiu, no és un tema personal, un excés, vaig a dir-ho com ho penso i com ho tinc escrit, un excés d'homeopatia urbana i d'estetització de la política. Lo d'estetització de la política és d'un llibre que després parlaré d'un tal Pardo, que val la pena llegir-lo, espai. Aleshores, jo crec que hi ha un paradigma o un semiparadigma en el tema dels moviments que diríem alternatius, anem a dir-ho així, o almenys que es consideren alternatius, que jo crec que tenen massa significants buits, i recorde un crític d'economia que parlant dels economistes ens deia a nosaltres que l'únic que fèiem era fer xerrameca esotèrica, perquè parlant de conceptes que ningú en tenia. Evidentment no és el cas. Però de tota manera jo voldria posar una mica l'atenció o el punt en l'existència d'una sèrie de termes
que us seran a tots familiars i que s'utilitzen total o parcialment per molta gent que està tractant, no dic que no tinguin raó, però que està tractant de fer canvis en la ciutat partint una mica d'una certa filosofia de que la ciutat diríem, cal moure-la a partir dels barris, no dels barris sinó de les necessitats, dels espais buits, i això ja està la tradició que ve de fa uns quants anys i que David coneix bé perquè va fer el desig de vianants i ha fet moltes altres coses. Simplement per no allargar-me, que dic que seria breu, vaig a llegir els termes que normalment apareixen en articles, webs, després podem posar exemples actuals. A banda de l'il·lusismor, que és un leitmotiv aquí de l'amic, jo us dic, us dic que no valore de moment, sinó simplement dic. Estratègia integral participativa, urbanisme d'anticipació, participació per irrupció, front a l'expropiació, apropiació, participació, transparència, sostenibilitat, estratègic, transversalitat, empoderament, inclusiu, innovació social, gènere, comerç de proximitat, sobirania alimentària, neoliberalisme postindustrial, postmodern, postveritat, especulació, gentrificació i salvem, que encara estem salvant coses, l'Horta, per exemple. No? Tot això forma un conjunt de conceptes que suposadament podien constituir una teoria. I jo el que en principi no dic que negui la major, sinó que crec que una teoria de la ciutat que no, és una altra cosa i té uns altres elements. Lo qual no vol dir que jo no puc estar d'acord en determinats conceptes segons com s'apliquen. Però moltes vegades estem parlant d'aquests conceptes i la gent a vegades no diu exactament què entén per exemple, la gentrificació, el dimoni, que a vegades no és tan dimoni, depèn de la circumstància. I que jo, un amic meu, una vegada en una intervenció no fa molt, digui, és que podem arribar al cas de que diguin no mos milloren el barri, no siga que mos el gentifiquen. Perquè la gentificació és el dimoni, i el dimoni jo sí, bueno, crec que no. Per tant, jo el que dic és que hi ha un conjunt de conceptes que s'apliquen a polítiques o a iniciatives urbanes i que jo crec que fa falta primer traduir-los perquè no se convertisca en un slang, després veure què significat tenen en cada cas concret. I per acabar, jo crec que la planificació urbanística i altres tipus de planificació, com tot en la vida, pot ser bo, regular o dolent. Evidentment, jo estic d'acord en que la planificació urbanística, com se solia fer, era de dalt cap avall, no de baix cap a dalt, s'imposava, era tecnocràtica, però es pot fer d'altra manera. Des d'aquest punt de vista, ja acaba, la contraposició de pla urbanístic procés ciutadà a mi no m'agrada. Se pot fer procés en la planificació. I aleshores jo crec que una mica estem anant per un camí que no necessàriament és el bo, però això és opinable, com tot en la vida. I probablement estic equivocat. Molt bé. Bé, saludé a Ramon i a Txema també que han vingut, que abans quan hem presentat lo del llibre pues no estaven. Just venia en el taxi i ja és el tercer o quart taxista que me parla de que pel carrer Colón n'hi ha un atasc, no? O sigui, des de que està el carril bici. Clar, n'hi ha dos plànols a nivell de concepte. O sigui, tu no pots parlar en el taxista de sostenibilitat o no pots parlar de mobilitat sostenible, pots parlar de la qüestió quotidiana que ell està vivint en aquest moment. Precisament, en Tentar Ciutat, en l'IBAM hem estat fent quatre sessions, Carles ha vingut a una d'elles, en les quals hem tractat d'agafar aquests termes que tu has anomenat, alguns d'ells, inclusió, autoformació, reivindicació i altre més, apropiació, i el que hem tractat és de resignificar-los, és a dir, què vol dir això? Anàvem a convidar a José Luis Pardo, finalment no ha pogut vindre ara en juny, ho dic perquè precisament el llibre que portes, no? Per a, des de la filosofia, pues, tractar d'aquests termes que usem habitualment, pues, veure què poden significar. No?
En aquest sentit, clar, jo venia precisament en el taxi llegint l'article que és l'últim que tenies en Ciutat i Relat, en el diario.es, que l'últim paràgraf és el que acabes de comentar, no? Tots aquests termes que s'utilitzen de manera habitual avui en dia pues, en articles, política, etc. Però que no estan tan generalitzats perquè no els entén tanta gent. Però que jo venia pensant, és cert, és de veres, n'hi ha uns termes que, pues, que venen associats a unes maneres de fer ciutat en l'actualitat. No? Alguns venen de la part pues, de la teoria anglosaxona, altres venen més de la part local, altres venen del moviment ciutadà, altres del moviment de les parts tècniques, en fi. Però crec que, i si m'equivoque, corregis-me, Pep, en l'època en la qual tu estaves en l'Ajuntament o fent des d'una part més institucional la ciutat, utilitzàveu altres termes que també estaven molt allunyats o molt manits de lo que seria la ciutat, els ciutadans, perquè calia explicar-los també. Per exemple, termes que ara s'entenen, perquè ja han passat molt de temps, no? Però el propi pla, la idea de pla no és algo que hem nascut amb aquesta idea, o sigui que s'estén en els anys 80 i els tècnics han d'explicar que és un pla general. O la idea d'àrea metropolitana, són conceptes que són inventats, igual que gentrificació o el que sigui, sí, són conceptes que se fiquen sobre la taula en un moment donat. I aquests conceptes, pues, bueno, en els anys 90 eren uns i ara són uns altres. Que els usem de manera amanida? Sí, el que cal és explicar-los o usar-los de manera correcta, però que no per usar-los estiga mal. O sigui, si estan és perquè estem fent precisament un ús del llenguatge de paraules que no tenim per explicar processos que s'estan donant en l'actualitat que no se donaven abans. Bueno, a veure, dos coses. Una, no estic d'acord en que, clar que tenia que explicar el que era un pla, però la planificació urbanística, com tu saps millor que jo, ve com a mínim del moviment modern i d'abans. És a dir, els que inventen l'urbanística, segons un llibre italià, són els alemans en 1874. Yeah. La construcció urbanística en Germània. Però i la paraula estratègia ve d'una idea militar? No, tampoc és que siga... l'estratègia, per suposat, jo, aquesta paraula, és dir, estratègic, l'he posada perquè moltes vegades és acompanyar altres termes, no? Estratègic està de moda. Evidentment, bueno, teníem que explicar que la ciutat tenia que tindre algun model de futur, i ho explicàvem com poguérem, lo de la T famosa, el riu i el mar, encara està tot per fer, i l'àrea metropolitana no hi ha que explicar-la, hi ha que dir, escolta, que tenim una àrea metropolitana, per l'amor de Déu, que la ciutat no acaba en trànsit, però això no és un concepte, no és una abstracció, és una punyetera realitat que duam 40 anys per a constituir algo que en tota Europa està més que desenvolupat, per suposat amb dificultats, però l'àrea metropolitana ha de funcionar. És a dir, els costos que estem patint per no tenir una àrea metropolitana del model que siga, blana, dura, asimètrica, però el que no podem tindre és 67 municipis que estan lligats en fluxos quotidians tots els dies i cap tipus de coordinació supramunicipal. Estic d'acord, però el tema és una qüestió més, com tu dius, filosòfica. És a dir, si tu dius que la ciutat no acaba on comença l'Horta, la gent de l'Horta pensa al revés també, la ciutat no acaba on comença el centre històric. Ja. És a dir, el problema és com els termes s'usen des d'un dins cap a fora o de fora cap a dins. Sí. Els termes en general venen de molts llocs, no? I després els utilitzen de forma pues, bueno, pues, fora de context o el que sigui, però la majoria d'ells al final venen de legislacions o de directrius europees, com per exemple tot el tema integrat, participatiu i demés, que després la forma d'aplicar-ho pues, ja depèn de qui, de les persones que ho facin, no? Però és un pensament que al final el que beneficia al final de tot és una manera de fer en la qual n'hi ha uns tècnics, uns polítics i uns ciutadans i diuen, bueno, a veure com fem tot això, no? I a veure com distribuïm més diners per a poder fer coses. I al remat, pues, bueno, per què parlem tant de rehabilitació i regeneració urbana? Pues perquè hi ha una llei des del 2013 que deriva que les polítiques locals parlen de rehabilitació. Regeneració, jo quan vaig estudiar, t'assegura que aquesta paraula no estava. No estava en cap llistat. Sostenibilitat, qui mos parlava de sostenibilitat? Joan Olmos.
ningú més. Era tachat de no se sap què. I ara, imagina't, o sigui, aleshores és el que et vull dir, que cada generació aporta uns termes sobre la taula i que cal repensar-los i utilitzar-los de manera pues, el més adequada possible. Però a mi no m'importa que s'usen i que fins i tot se gasten en certa ironia o en humor o el que sigui, perquè al final vol dir que se n'està parlant d'això. És a dir, que a mi una iaia parli de gentrificació me fa gràcia. Però el mateix me faria que una iaia parlara, el que no me faria gràcia vull dir és que una iaia parlara de planificació perquè li van expropiar la seva casa. Saps el que vull dir? O sigui, no és el terme, és el fet. Clar, no, sí, jo estic d'acord. El que passa és que quan se generalitza una semàntica determinada contamina tot el discurs. És a dir, o pot contaminar el discurs. És a dir, allí podríem entrar a discutir. Contamina el discurs d'aquí. A veure, vaig a concretar més. Les ciutats són organismes vius, més antics que la Mare que va, té 2.000 anys. Aquesta ciutat té una història, aquesta ciutat hi ha que canviar-la. Aquesta ciutat hem patit 24 anys de govern conservador i abans havíem patit la dictadura i abans havíem patit alcaldes de la restauració, per tant, que han destrossat la ciutat. Jo en el llibre de la universitat l'últim que vaig fer crec que he donat pistes per a que la gent que vulgui que ho visca. Per tant, jo no estic, no soc sospitós, crec, de que vulgui que res que s'assembli a això que no m'agrada la paraula, neoliberalisme, que és un terme liberal, és molt, un terme molt bonic i molt important. Neoliberalisme sona a lleig. Jo crec que buscar un altre terme. Però bueno, en qualsevol cas, el tema com fem ciutat. Evidentment, també estic d'acord amb la participació, per suposat. Per suposat que estic d'acord amb la participació i els processos participatius. Però el que no estic d'acord és com es fa. Com es fa de vegades, no de sempre. I podem posar eixamples. Però perquè, per exemple, per dir un eixample concret, perquè veieu que no estic tampoc somiant truites, aleshores no, jo crec que la participació té que partir d'una informació que moltes vegades no hi ha suficient informació perquè és molt costós fer difusió de la informació i després, sobretot, té que partir de propostes concretes fetes per algú. I tu recordaràs quan estàvem en Castellar que te vas dir no estic d'acord amb tu i tu dius per què? I te vas dir perquè tu no eres pueblo, eres tècnico. Era una broma, però volia dir que a mi no m'agrada la idea i alguna vegada això se deixa caure d'una manera més o més explícita, de la immanència de que tot el món sap el que quiere i sap d'on va. Lo qual no vol dir que jo siga un despota il·lustrat, però jo crec que ni els polítics poden amagar-se en la participació per amagar la seva manca d'idees, que de vegades passa, se posa a discussió la participació per a veure si algú se li ocorreix alguna cosa, perquè la persona que és de la seva obligació, que està votada, no en té. Però a banda d'això, a banda de que a vegades la participació amaga una deficiència, jo crec que la participació ha de fer-se sobre propostes concretes. I no vull que era, bueno, no vull que era, no, podem treure-lo, perquè no sé quin és l'ordre, treure el xoc que va produir la primera jornada de participació de l'entorn del mercat central. Que si cal tornar a dir-ho, quines van ser els esdeveniments. I és un exemple entre 10 o 12. Quan dic que participació sí, però com es fa la participació? Pues això hauríem de discutir-ho. Quan dius que no saps com es fa la participació o que no t'agrada com es fa la participació, a quin subjecte t'estàs referint? O sigui, a qui està fent aquesta participació? Molta gent. És a dir, ara, per exemple, en els últims projectes participatius participen les dues universitats. La qual cosa, jo que soc exuniversitari, en guia atenció. Per exemple, l'altre dia se presentà el Plan Estratégico Integral de Benimaclet. En el Saló de Cristals estava el senyor rector de la Universitat de València, el del Politécnic, totes les forces vives. El president de la Societat de Veïns va fer un discurs perfecte, si li va escriure l'oll, felicitacions, sinó també perquè ho va dir molt bé, i utilitzar jo, qui sabe mejor lo que nos interesa que nosotros? Pues qualsevol que vinga de fora i que analitzi la ciutat d'una certa globalitat. És a dir, que si se menysprear els interessos de cada lloc i que la gent sap el que li interessa, també he sentit jo alguna vegada dir
Per a què volem els tècnics i l'Ajuntament si nosaltres sabem el que volem? I a mi això em sembla molt perillós, perquè què fem en el benèvolo? I no dic en el benèvolo llibre, sinó en tot el que hi ha dins del benèvolo. Que la, si la Facultat d'Arquitectura, no vos, en l'escola, perdó, no us han explicat algunes coses, ho lamento, que ja estava en la literatura feia molts anys. Però, d'alguna manera, la, tot el que va després, des de Hipòdromo de Mileto, passant per Cerdà, passant fins i tot per Hosmann, i acabant el moviment modern, i acabant en el Gatpac, i tot això, direm, com ho apliquem? Perquè, però això està clar, Pep, o sigui, està clar que n'hi ha un coneixement tècnic de, millenial, però també n'hi ha un coneixement de la gent de fa molts anys, o sigui, això no, vull dir, el coneixement va evolucionant, molt bé. Tu parles de que jo soc pueblo, jo soc tècnic, no sé, el cas és que, o sigui, n'hi ha diversos actors que actuen, no? O sigui, està clar, polítics, ciutadans, tècnics, però podem afegir mitjans de comunicació, tècnics de l'Ajuntament, que cada vegada més estan implicant-se en processos participatius i ho han d'estar, perquè al final són els que, diguem, són els de la casa, o sigui, són els que el tècnic extern al final signa un contracte, l'acaba i prou, no té per què continuar. Però els que estan dins de la casa són tècnics que han de treballar sobre això, que fins ara pues, tampoc estaven habituats a fer aquest tipus de processos. El tema és que hem passat d'una participació que se feia com a reivindicació o com a reacció a una participació que se fa com a proposta inclús institucionalitzada. És a dir, que n'hi ha plecs de participació ciutadana. N'hi ha bases, unes bases, no? I això és el que d'alguna manera s'estan inventant i estem aprenent. Que se pugui fer millor, segurament. Però bueno, és una manera i és un procés en el que s'estan implicant diversos. Jo penso que de totes maneres aquesta participació és insuficient, és una participació encara feta des de dalt, en la que... No, la bona se fa de la següent manera. Sí, si vols te ho dic, és molt fàcil. És que a banda és senzillim. Jo això li diria participació i deixaria, això és participació, molt bé, ho tenim tot clar. És un procés que se defineix des de dalt, se deixa uns diners, un pressupost i la gent decideix sobre el seu entorn amb l'acompanyament d'uns tècnics. Molt bé, això és participació. Però això no és el que a mi m'agradaria com a ciutadà, que els ciutadans tingueren la seva llibertat per a decidir sobre el seu entorn. Perquè això és una participació parcial. Jo penso que la manera de treballar hauria de ser, que fins i tot en algunes ciutats sí que s'està experimentant, en la qual participació és igual a treballar junts. Treballar junts vol dir no n'hi ha un començament, no n'hi ha un final. Vol dir no és impossible de partida, no tenim per què pensar fins i tot, volem un procés de participació? És que això ja és previ, o sigui, n'hi ha passos previs que no estem donant. En aquests passos previs, d'alguna forma, si nosaltres estiguem treballant junts en espais de treball que no n'hi ha, espais de treball que no n'hi ha, que no és la universitat, que no és l'Ajuntament i que no és una associació de veïns, o sigui, espais de treball. Espais de treball vol dir espais on estem sentats o estem caminant sobre la ciutat o estem en un rogle i estem treballant. I treballant no vol dir decidir sobre un pressupost o no vol dir sobre una reacció, sobre un pla o el que sigui. Perquè no hem d'arribar a un consens, perquè no arribarem a aquest consens mai de la vida, perquè els actors que participen tenen cadascú els seus interessos. I fins i tot emocionalment les persones que participem tenim uns desitjos i unes emocions contradictòries, perquè són persones que cada vegada que canviem de dia, canviem les nostres emocions i el nostre pensament. És a dir, jo vull que este carrer peatonal un dia, però el dia següent pot ser que no el vulga. Vale. Aleshores, me sembla molt bé que a tu t'agradaria una societat en la qual la participació fora molt més col·lectiva, molt més partit de zero, molt més... cada un té la seva preferència. Jo això no acabo de vislumbrar la societat que dius doncs és una limitació meva. No? Jo ho estic experimentant ja. O sigui, no cal anar-se'n a ciència-ficció, eh? I m'ho passa molt bé i la gent que ho estem fent s'ho passa molt bé. Sí, no, sí, ja ho sé. Però alguna cosa en sé i alguna cosa he vist. O sigui, no és que acabi de nàixer. Doncs ja sé que no és el que tu t'agradaria, però, per exemple, per citar dos exemples, hi ha tants que no vull allargar-me. Uno, la plaça de la Reina, després d'un procés de participació, al final
El projecte d'Íñigo Magro i Felipe Reis són els que van a fer, i jo exactament. Independentment que a mi m'agrada o no el projecte, a mi em pareix una plaça. Però tu creus que era necessari un procés de participació ahir? No, bueno, o sí, perquè clar, com tu dius, hi ha interessos diferents, necessitats diferents, jo el que penso avui no penso demà, i aquesta societat, si és un sumatori de ciutadans individuals que poden tindre diferents percepcions de l'espai, doncs és un aliment especialment interessant. De manera... Tu que camines sí, molt la ciutat, realment allò que més t'afecta, què és? O sigui, són qüestions molt, molt bàsiques. O sigui, és per on camines, on tires el fem, si la llum està encesa o està apagada, el comerç està tancat o està obert... Sí. Són coses bàsiques, coses que en una estratègia integral participativa no parles. O sigui, és un poc contradictori, val, perquè al final els processos de participació se fan sobre idees abstractes de línies de futur, actuacions i demés, que realment no ens afecten tant directament. Però així simplement és que no està penis, però és igual. Podríem discutir amb ell un altre dia. Però anem a veure. La plaça del mercat, que vaig anar, explicaren que ara vam fer un concurs d'idees, que per cert encara no l'han convocat, fa un any això. Sobre idees, i que el que guanyarà el concurs d'idees faria l'execució de l'adequació de l'entorn. Molt bé. I quan acabi l'exposició, que no fos massa bona, però bueno, estava ahí la conselleria, l'Ajuntament, tal, de sobte diuen, jo vaig quedar-me, diu, i anem a començar ara mateix la primera jornada de participació sobre el que volem que siga aquest espai. A veure, donem les paraules. Damunt vostès poden enviar e-mails a gva.es, no sé què. I clar, jo estava, eren 200 persones, una calor que feia en el Saló Columnari de la Llotja, i de sobte, clar, què és el que anava així d'aquesta fantàstica primera jornada d'informació sense ninguna idea concreta perquè s'anava a convocar un concurs d'idees que encara no s'ha convocat? Doncs pues el taxista que vol la parada, l'altre que vol que li deixen dormir, és diferents interessos contradictoris que hi ha en la ciutat a tots els nivells. Aleshores, clar, diríem, home, això, per exemple, el de Oriols, que ja sé que té més fama, jo això la recordo des de fa 40 anys. Sempre ha sigut una merda que estava ahí, en l'ermita, a les gràcies Quicos a la dreta, allà aparcat els cotxes en un forat, i de sobte se converteix en una icona del moviment participatiu. Què fem en aquest quadrat de 20 per 80 o de 30 per, no sé per dir-ho, però que l'he vist tota la meva vida, no? per les famílies. I està de Oriols, molts anys. Aleshores, dice, tio, pues que collons, feu, arregleu això. O sigui, després discutiu si voleu que la plomera siga alta o baixa, però no em foteu de que fa falta un procés participatiu per a definir què se fa en la plaça d'Oriols. I en canvi, després, temes importantíssims, com el Pai del Grau, estic esperant encara una discussió seriosa sobre què necessitem, si 1.400 vivendes de luxe o no. O estic esperant una discussió sobre que diga als nostres governants, que tenim drets i que som ciutadans i som copropietaris de la ciutat, escolta, ja està bé de prendre el pèl al personal i que vostès no se posen d'acord per fer una àrea metropolitana. Aleshores, clar, vol dir que la participació està bé sobre idees fetes i que la gent participi i que opini, per suposat. Que tu vol dir més, no ho dubte, no sé què vol, o sea, però jo crec que la participació, que almenys que se tracta de fer des de l'Ajuntament, i que embolica no sols a l'urbanisme, sinó a la cultura, a les festes i a tot el que fem tots els dies, crec que no té, primer, una base d'informació suficient i després no hi ha unes propostes discutibles amb tranquil·litat i serenitat. I es converteix una mica en un continuum de participemos. I a mi això crec que no va a cap lloc. Personalment, si tu, hi haurà altres maneres de participació que canvien la ciutat qualitativament. No sé quines, però aquestes que estem fent, no. No sé què vol dir no va a cap lloc. O sigui, caldria veure les persones que han participat en aquests processos, que han sentit durant aquest procés i si els ha servit també a ells. Al final és un creixement personal també l'estar en un procés de participació. De totes formes, el que tu estàs comentant sobre el Pai del Grau és que n'hi ha al voltant una massa crítica sobre la qual puga parlar d'això. Jo recordo molt Carles que parlava que el Parc Central, al voltant del Parc Central no n'hi ha ningú que parli d'això. O sigui, és un tema estructural de ciutat. Les coses estructurals de ciutat és més difícil
que hi hagi un procés de participació en el sentit que s'estan fent processos pues, de barri o de veïnat o d'espais com el del Solar de l'Ermita d'Orriols. No? Que el resultat que tu dius sí, és cert, és que això ho han d'arreglar i punt. Ja. Tens tota la raó. O sigui, igual que el carril bici se dona per fet de que ha d'estar i fins i tot hauria d'haver estat. O sigui, són coses que arriben tard i que ja tal, val, molt bé. Però en aquest moment, en aquest moment en el que estem, en el que d'alguna forma s'inicien aquests processos, que no sóc jo el que el va defendre, perquè de fet no estic d'acord en la manera en el que se fan, però pense que sí que estimulen a part de la població que està necessitada de formar-ne part. Altra que li dona igual completament. O sigui, i fins i tot és el que t'he dit, que és que n'hi ha moltes activitats, moltes actituds sobre la ciutat que sempre van a generar un dissens sobre la mateixa. O sigui, i gent que no té per què, o sigui, moltes voltes parlem de la participació com una qüestió quantitativa, no? Quanta més gent, quan realment no és aixina. O sigui, perquè al remat n'hi ha gent que no, perquè tu has d'obligar algú a estar en un procés de participació, no? El que jo te vull dir al final és que pense i considere que, un poc reprenent-lo d'abans, és que és, o com parlàvem també en la ciutat construïda, de que la participació se fa a través de l'ús que fem de la ciutat cada dia, perquè és una qüestió de que no necessita aquesta etiqueta. Val? O sigui, que després com la canalitzem a través d'un procés que necessita un pressupost i més, pues n'hi ha la dificultat. En el nostre experiment, per exemple, del Pla d'Anticipació de Castellar, estem averiguant-ho, estem buscant aquesta resposta, sense pressa. Estem... Perdó. Jo arribats a aquest punt, jo crec que seria molt profitós també a lo millor parar-se a mirar alguna experiència concreta de participació, per exemple, les que tu coneixes, per a que a lo millor aixina, en comptes de parlar de temes molt amplis, molt filosòfics, baixem al terreny de les coses materials que ja, o sigui, experiències de participació que ja existeixen. Per a mi en la que m'he sentit més partícip de la ciutat ha sigut una que crearem nosaltres, que és Desayuno con Viandantes. I fixa't que no solucionava res. O sigui, només usava un lloc, però ni sé desvelar el lloc i compartir un espai, la gent pren una actitud front al seu entorn. Això per a mi ja és un punt endavant perquè se transmetís un coneixement que després enfortís a les persones que han estat ahí. I això és una manera de participació invisible que a mi m'agrada més, perquè els altres processos jo crec que són processos que hem copiat de cultures que no és tan pròpiament la nostra, en la qual se fica un grup motor i uns agents i uns pòsits i unes formes de treballar que responen a metodologies participatives. Això té el seu sentit, té la seva vàlua, perquè al remat sí que té uns resultats que se poden plasmar sobre un document que se presenta i que té un pressupost i demés, però que al remat pense que tampoc fa tanta participació entesa com el que vos deia des de l'altre punt de vista, que és Desayuno con Viandantes. Un punt intermig entre els dos, pues, el que vos deia, per exemple, el que estem fent a Castellar, o per exemple el que farem a Sant Marcelí, de l'espai de la plaça de Sant Marcelí. Tractar d'involucrar actors que a banda, dic lo de Sant Marcelí, clar, ho dic aixina sense que ho conegueu, però predicar per a no convençuts, això era un poc la idea, no? O sigui, tindre un espai en el qual tu no vas a defendre la teua, sinó que vas a escoltar a l'altra, o el que farem una volta també, de que tu parles per veu d'altres persones, no? Perquè moltes voltes, si no, al remat el que fem és tancar-nos en el nostre propi interès, no? Bé com a persones o bé com a gremis. Sí, no, jo, a veure, és que parlo de teus congrés, però podríem treure alguno, però m'importa una mica insistir en els conceptes i en la filosofia subjacent, no tant en la pràctica que es du, perquè també tenim eixamples, per a mi no massa satisfactoris, però bueno, hi haurà excepcions, per suposat. Però jo diria que una mica la qüestió és, per això he utilitzat el terme homeopatia urbana al principi, no ha sigut casualitat, que és una mica, allò, la intel·ligència emocional, que jo que dius tu, la gent està, que és important, és a dir, cuidao, o sea, jo volia fer una precisió perquè No. I la tonteria emocional també, eh? O sigui, no sols la intel·ligència emocional, és que vull dir que... No, la emoció, el fet de participar, és a dir, des del punt de vista personal i de realització personal, jo respecte i accepte
totes aquestes coses. El problema és quan això se ven, ja és que amb la intenció, com una mena de fer ciutat. Perquè aleshores, primer, tenim una escala de barri en la qual, de barri o de subbarri, d'un rogle, on se poden experimentar, i dels veïns, i que està molt bé, eh? Sí, jo volia deixar clar que a mi aquest nivell no em sembla... Però Pep, però després, tot... Perdó, David, però després està... No entenc jo un procés de participació d'educació cívica i d'estar, diríem, compromès amb la ciutat, que és molta pedagogia la que fa falta, i malauradament no se fa, si a més de l'escala de barri o de subbarri, que poden haver-ne ocasions per fer pràctics d'aquesta mena, no parlem, no plantegem la ciutat a nivell de districte, de ciutat i d'àrea. Que evidentment són escales diferents i que cada escala té els seus requeriments. Però tampoc es tracta de que l'Ajuntament diguin que llevat de les iniciatives locals de gent que es mou i que organitza com cotarros en diferents llocs de participació, l'altre ja s'ho va fer l'Ajuntament. Perquè com és molt general, això ja s'ho faran. No s'ho faran, s'ho farem. I aleshores, la meva crítica una mica filosòfica a aquest món és que, diríem, no tenim la ciutat en el cap. Tenim la plaça o el camí que afecta a un conjunt de persones, que és absolutament digne, però no suficient. No estic d'acord. Ja. No, però no estic d'acord, o sigui, no és que no estigui d'acord en tu, o sigui, no estic d'acord en la teua mirada sobre la ciutat, que és el que és una mirada des de dalt completament, Pep. De dalt. O sigui, vull dir, tu no pots pensar que una persona pense la ciutat. No. Perquè l'entén així, no, la ciutat. Els districtes els inventareu vosaltres. O sigui, el què? Els districtes, no, clar. La limitació dels districtes els inventareu vosaltres. O sigui, per què un ciutadà ha de pensar sobre el districte quan a ell el que realment li interessa és el seu entorn pues més ara, proper? Ara o sigui, és molt difícil portar-ho a aquesta escala que ho estàs portant. No, perquè hi ha 18 districtes que són àmbits de gestió i d'interessos i en canvi ara hi ha 8, i no 18 que nosaltres vam proposar, que sí que se podrien articular com a espai de gestió i de participació. Per què no? Perquè hi ha coses que afecten al districte. Clar que hi ha coses que afecten al districte. Evidentment, el que no se pot fer és el que han fet, que tinc per així els detalls, però és igual, no ho sé, tantes vegades a parlar-ne, diu, hi havia una idea que afortunadament no ha passat, d'uns MI2, que és que en la premsa levanta una pàgina, que anaven a fer cartells per la ciutat i que al final la cosa era, ¿usted què li pediria a su ciudad? Jo crec que a una persona no li pots demanar el que li demanaria a la ciutat, que és una abstracció. Per tant, diríem, i el pressupost participatiu, és que hi ha tants eixamples que és difícil una mica estructurar-los en grups homogenis. Quan me diuen decide València, jo dic, a veure, decide València? Decidim. Decidim EULC, que hi ha una web i tal. Dic, vale, hi ha 800 milions de pressupost anual. És hipòcrita realment, aquesta frase. O sigui, decidim 7 milions d'euros sobre València. No, ja que dic, menys, perquè tu decidis sobre un vot d'alguna. Decidim, que m'ha semblat molt bé, perquè a més és una de les coses que jo crec que està bé i que se podia ampliar, quina part del pressupost d'inversions, del pressupost global, els veïns diuen el que volen. El que passa és que això no és decidir València. Això és decidir sobre 8 milions d'euros de 680 milions d'euros. Per tant, no juguem a generalitzar o, per exemple, a altre nivell. Per això dic que són conceptes i filosofia. El petit comerç fa la ciutat gran. No estic ja d'acord. Vale, però perquè, no te canvies de... A veure, un momentet. Les botigues ens tenen que salvar de... Les botigues tradicionals, me'n feixo. Sí, val. Perquè hi ha un pensament absolutament, en aquest cas, concretament de les botigues, jo diria que conservador per a ser suau. O sigui, les botigues petites han d'espavilar-se, evidentment, per dir, no, anem a protegir-les per consideració familiar. Jo no estic d'acord amb les superfícies comercials, que crec que tinguin la ciutat, que és el pitjor invent que s'ha fet. Estic a favor dels mercats municipals, no de les superfícies. Però el que tampoc estic d'acord és que el petit comerç este de tota la vida, de la lleteria i de la senyora Paquita, que està, que té que conciliar-se i que no pot obrir més que quan pot obrir, doncs això és... no me n'hi ha jo, hi ha que protegir-ho, perquè estem protegint un món que ja diríem, no té molt de sentit en funció de l'evolució de la societat, però malgrat tot estem protegint
a un conjunt social que per altre costat, normalment, i això ho sabem, no votarà mai a l'esquerra, per raons culturals i biogràfiques. Bueno, però bueno, això és una discussió del comerç. El tema del petit comerç, no sé, anem a veure. O sigui, jo defenc allò que m'agrada i allà on vaig. O sigui, jo no me vaig a ficar a defendre una superfície comercial perquè no vaig, o sigui, me dona igual. Però també és una discussió que tampoc m'interessa massa. Per altra banda, el que sí que m'interessa és el que tu dius d'experimentar. No? A cas no experimenten els polítics sobre la ciutat quan diuen «Ale, Horta Oest», o «Ale, vinga, que necessitem una branca d'un ramal d'una autopista per arribar al port», o «Ale, l'accés no sé què». O sigui, és un experiment que de repent, pam, te ve des de dalt. No? I ahí el problema és que n'hi ha suficientment poder de que l'experiment siga real. Saps? De que se faça realitat. No? Aleshores, bueno, per què hem de valorar els experiments a escala de ciutadans quan realment constantment s'experimenta amb la ciutat des de dalt? O sigui, és un experiment? O és que no és un experiment el decidir la ciutat necessita un parc central? És un experiment que s'ha carregat la ciutat sud, València sud, durant 20 anys? 25? No, o sigui, és un experiment? Sí. No? Aleshores, el que jo vull dir és que millor que experimenten en xicotets cercles les persones a veure què passa en els seus entorns, que de segur també s'equivocaran, que no que experimenten sobre els ciutadans com si foren ratolins en una trama urbana. Sí. O sigui, que ara és l'únic terme que, per desgràcia, ens ensenyen en l'urbanisme, la trama urbana. És que és un problema de plans d'estudis, ja ho sé, la trama urbana no és l'únic. Jo crec que ja, la ciutat és més complexa, però bueno, en qualsevol l'urbanisme, cas... L'urbanisme o l'urbanística és molt farragosa com per a que la gent tinga consciència, tinga coneixement constant d'això. Perquè tu saps la quantitat de plans i de noms de plans que afecten constantment a una àrea? Perquè se fa farragosa. No perquè siga farragosa, perquè se fa farragosa. I això se pot canviar. I una cosa, a mi ja fa temps vaig escriure un article que, bueno, és igual, vaig escriure i la mantinc en part, que era el de Salvem, en el mètode que algun enemic, alguna crítica ha rebut. Però doncs, jo diria que sí, per què? Perquè en aquell moment que les associacions de veïns estaven mortes, i menys mal que tinguin Salvem, perquè Salvem és una fórmula que de futur que a mi no m'interessa. No m'interessa perquè té una sèrie de... I això podríem discutir en un altre moment. Però el que dic jo és que els temes de ciutat, els temes de ciutat que dius tu que s'imposen des de dalt, i que, va, aleshores, les associacions de veïns, que altre problema és a qui representen, cuidado, el problema de la distorsió de la representació és un altre, però les associacions de veïns sí que són part, haurien de ser, vosaltres somiar, haurien de ser part activa en la discussió de tots els temes que afecten els seus habitants representats. Altra cosa és que a qui representa, perquè quan un representa algú, té dos interessos, un representar els que representa i altres mantindre's en la representació. I això distorsiona molt. Però suposant que les associacions de veïns foren, entre cometes, una fórmula de representació de ciutadans, clar que tenen que discutir els temes grans de la ciutat. Per què no? Jo crec que la idea de fer ciutat des de la representació dels altres, o sigui, és una forma que està tractant-se de superar, per dir-ho d'alguna manera. Però fer microciutat? Fem ciutat a base d'experiments micro per a veure una mica mobilitzar el molt respectable afecte que la gent té pels seus entorns més immediats, sense que això tingui cap repercussió a escala superior al propi barri? Perquè clar, si muntem elements de mobilització i participació en determinats indrets de la ciutat, aprofitant les esquerdes del sistema, i es quedem ahí i fem la moguda corresponent, que això està molt bé, ho torno a dir, però no és suficient. I si se transmet la idea de que el que cal fer és això i que inclús els poders públics quan fan processos de participació es fan una mica aprofitant tot aquest bagatge de conceptes nous, entre cometes lo de nous, aleshores jo no sé, a mi aquesta ciutat no m'agrada. Ni m'agrada el món, ni m'agrada el país, ni m'agrada Espanya, però és igual. Però si aquesta ciutat té alguna possibilitat de canviar-se, hi haurà que posar-la damunt la taula els temes que poden, independentment de que creixi o no la població, que això és un tema que està molt estudiat. Totes les ciutats grans tendeixen a
estabilitzar-se. Jo estic d'acord que no fa falta créixer. Créixer com estava previst. Els jesuïtes, per exemple, que no ho han explicat bé, el que estava previst per el pla del 66 i per llicència del Ramon Izquierdo era una salvatjada. L'altre dia se van dissoldre i no van contar la història com hi ha que contar-la. Per tant, jo, com se fa ciutat a partir de la microintervenció? Microintervenció que comporta una mica tots aquests termes de, que he dit al principi, no? Que se gasten molt. Jo no acabo d'entendre quin és el procés, sobre el qual a partir de les petites coses, de les molt beautiful, és que ho estàs, no sé per què ho estàs reduint a això, no ho entenc. O sea, jo t'ho porto un poc al principi, o sigui, fins ara s'ha fet d'una altra manera i aquestes coses, fins ara, fins ja fa un temps, s'ha fet d'una altra manera i aquestes activitats, iniciatives, etc., han bollit per aquests buits, per aquests espais, han bollit. I ara n'hi ha una tensió entre una planificació des de dalt. El regidor de Madrid ha dit no anem a revisar el pla, no és necessari. Així s'han atrevit, no. Han posat a un equip a treballar la revisió una altra vegada del pla general. O sigui, aleshores, clar, estem en uns termes arrastrant-los encara dels anys 80-90 de la disciplina pròpiament urbanística, que a banda se barregen en termes que ens venen d'Europa com són indicadors, integrat, no sé què i tal, amb conceptes que suren sobre la ciutat com és la salut, el medi ambient, el gènere, la inclusió, etc. I a banda, aquestes iniciatives que clamen al cel per a tindre el seu espai. Ahí està el repte, i això és bonic, no? O sigui, vull dir, no és, se tracta de dir, ostres, és que això mos està molestant. Sembla que digues això, Pep. O sigui, no mos molesta. Que... Al contrari, està desvellant que no s'estava fent bé. No mos molesta, però no és prou. I a més, el pla general, que estic d'acord amb tu, en mala hora se fa una revisió del pla general sense ni tan sols plantejar que tinguis el metropolità o no cal fer res. Perquè el pla general és tus derechos i mis derechos. Jo penso que inclús ni lo de l'àrea metropolitana, però bueno, això no ho vaig a treure en aquest debat. És la vida quotidiana, tu agafes el tren, te'n vas a l'àrea metropolitana és un terme inventat que no és d'acord amb la visió territorial que hem de tenir en aquest moment. I que la visió que hem de tenir és la del subbarri? I no saben que anem tots així a treballar... No se contraposa la idea barri a la idea àrea metropolitana per a res. I per què l'àrea metropolitana és una abstracció tan tecnològica? Perquè l'àrea metropolitana està pensada des d'un centre cap a un exterior. No? Sí, clar que sí. No, i ara l'àrea metropolitana és en xarxa, no? Clar que sí. No, perquè tens una àrea metropolitana jeràrquica que va a la ciutat central. Hi ha 50 models d'àrees metropolitanes. En Alemanya, en França, en Itàlia, aleshores, evidentment... Tu tots els dies, la ciutat de València és una abstracció, no és una abstracció, és una tonteria. La línia de punts no vol dir absolutament res. No vol dir res perquè tu passes al Boraia i dius, hòstia, és com les províncies, que tampoc volen dir res. Però Pep, n'hi ha pobles de la nostra ciutat que se vinculen més amb altres pobles que no amb pobles de la ciutat. No? O sigui, aleshores, per què hem de pensar aquesta corona d'aquesta manera com si fos l'única forma de pensar l'àrea metropolitana? No sé. Mira, jo duc 3 anys discutint, intentant convèncer, que és un fracàs, que en el tema de la gestió supramunicipal, cada municipi que tinga la verge, la festa, però per a gestionar els problemes, lo de l'aïllament, lo del municipalisme de cantó, del cantonalisme de la primera revolució gloriosa, és una animalada grossa, perquè tu tens que... Una cosa és la cultura, la història, la percepció. Aquesta està molt bé, que sí que a cada nivell, cada un que tingui la seua, però quan parles de xarxes d'abastiment d'aigua, del problema de residus, del problema de la contaminació, del problema de la planificació del tipus que hi ha d'usos del sol, ja on poses els usos que ningú vol. Hi ha un munt de coses que se fan a nivell supramunicipal on no es poden fer. I aleshores l'àrea metropolitana no és un invent vertical s'imposa davant d'una seguida. L'àrea és una ciutat real. Si volem que sigui millor i que sigui més sensata i que fem participar la gent que no està renyit, haurem de dir com s'ho fem. Ara, si ja renunciem a tota escala de districte, de ciutat, de l'àrea metropolitana i sols ens interessa el dir anem a veure quins processos de participació, no els oficials que no t'agraden, sinó els que a tu t'agraden, podem muntar en diferents llocs de la ciutat per a
respondre a aquesta, aquesta intel·ligència emocional, o com vulguis dir-li, o aquest sentiment de formar part d'algú. És quasi una mica de... Bueno, que insistís, no me molesten i no me pareixen roïns, és un problema de límit. Això funciona, sí. Està bé, segons per què coses, sí. Això és política urbana? No. Simplement dic jo, això és política urbana? No. Això és una altra història. La política urbana no crec jo que es pugui fer des de l'àmbit micro, exclusivament, renunciant als altres àmbits. I si hi ha que dir-li al senyor Sarrià, que no tinc res en contra d'ell, que ho sent molt, però aquesta forma de fer urbanisme no estic d'acord, se li diu. Se li diu a la cara. I se munta un pollo, ara que està de moda lo muntar pollos. Ara, si se renuncia, i tira la toalla, diguem, nosaltres se dediquem a lo nostre i ja s'apanyaran els polítics en la seva ciutat global i en la seva àrea metropolitana. Per això són tots tinglats de sistema que ens superen i que, per tant, no podem ni volem entrar en això. És una opció lícita, sols que a mi me pareix insuficient i no me molesten els experiments entre cometes o sense cometes que es facin en la plaça tal, en la plaça qual, en castellà, en oliveral, en patrais, en Benimaclet, que estan empenyats en... jo crec que els importa un pimiento l'horta com a problema general. El que volen és que l'horta entre en Benimaclet. Dic, home, a veure, hi ha dos temes diferents. Uno, los huertos urbanos, si està bé o està mal, que se pot discutir i comentar i veure com queda el pla. I altra cosa és que l'horta supera, és un problema molt greu, molt difícil, que per l'obvi ja també hem tirat la toalla. Hem tirat la toalla perquè, clar, de passar del huert urbano a la solució de l'horta, hi ha dos pams i mig. I l'altre dia, quan explicaren el paller de Benimaclet, donava tota la impressió de que volien que l'horta entrara en Benimaclet, però sense plantejar-se què fer en l'horta, que està a la Moralla, o en Almàssera, o en les dos que queden, perquè el tema és pelut. El tema és molt pelut. Jo, bueno, seré equivocat, però és el que penso. Jo crec que aquesta idea, de fet, la idea que potser en aquesta última intervenció, en aquestes últimes intervencions estan intentant explicar, és un poc un interrogant que deixaves obert en el pròleg del llibre, no? Quan dius que a banda d'aprofitar les esquerdes, quines són les ensenyances positives que es poden treure de la disciplina urbanística? Pot ser, no crec que seria el millor el moment, fins i tot de parlar, no sé, de... Jo crec que seria la millor bona idea posar el punt d'inici en el moment en què es crea el PGEU, no? Perquè jo crec que podem veure, d'una banda, quines eren les problemàtiques que se volien solucionar, com el tema, per exemple, de la metropolitana, i d'altra banda veurem, lògicament, que qualsevol instrument, quan se posa a la pràctica, sempre genera unes mancances que és, en definitiva, el que se vol suplir en tota la participació. Sí, bueno, jo crec que ho vas dir a més, David, inclús quan vas presentar el llibre vas dir-ho, jo estic d'acord amb moltes coses, si no que ha fet el pròleg, m'agrada l'amistat que la mantinc en tots els que l'han escrit, però jo li vaig dir en aquell moment, ara dic, escolta, nano, perdó per l'expressió, i en la pàgina tal t'has fet una taula de resum de la teoria urbanística des de els neandertales fins avui, que això no hi ha manera d'entendre-lo. I recordo que tu ho vas dir, perquè, per què? Perquè és el que deia jo, és a dir, en part, jo crec que hem de dependre de tot i també dels que han pensat sobre la ciutat abans que nosaltres. O sigui, és a dir, nosaltres sabem el que volem de la ciutat? Bueno, és complicat, però jo crec que la gent té una idea del que vol, per al seu barri, per a la ciutat, però diríem, aprofitar els ensenyaments o les ensenyances d'una reflexió sobre la ciutat que ve de fa 2.000 anys, doncs és necessari incorporar-la al debat de la ciutat actual. Jo crec que era una planificació en per a temps que se creixia i que ara no es creix, d'acord. Pues ja, també hi ha hagut gent que ha pensat en remodelacions de ciutats, no sols de creixement, sinó també d'operacions de renovació. Evidentment no l'esventament ni la població de l'Escrivalla, altres tipus de renovacions urbanes. És a dir, si mires la teoria de l'urbanisme, una mica espai, hi ha de tot. Hi ha molts llocs on ha d'aprendre. Jo no vull renunciar a la teoria, als que davant de mi han pensat sobre la ciutat, perquè pensen que això empolvixa el discurs. I crec que no es tracta simplement de l'ús i del disseny, també de dir, bueno, què han pensat abans que nosaltres? Què podem aprendre? Què podem aplicar? Jo crec que les coses són compatibles, però una mica, hi ha que reivindicar també. Que darrerament jo no he vist ningú article fa temps que parli
Sols dia Rita que ai, si jo tuviera un lápiz. Perquè li encantava Haussmann. És l'última reflexió urbanística que he vist en aquesta ciutat. Pràcticament, urbanística d'utilitzar referents de la història de l'urbanisme. No? Després, què dirà la discussió urbanística allà en aquest moment? Sí, per trossos. Però a més són trossos els que no se produeixen, que jo crec que és molt important discutir el que està passant en Nazaret. Hi ha neducis per ahí, però hi ha que discutir en l'administració què vol fer. Tenim un munt de forats. El forat de la Fórmula 1, això, hi cap, dos ciutats. I què anem a fer? Anem a fer horts? Anem a jugar al patinete? Què anem a fer ahir? Perquè ahir mires la perspectiva i tens un forat. I això que passa tota la vida ahir, a mi ho deixem com a solars. Hi ha gent que li agrada l'estètica del matojo. És a dir, camps que sols tenen herbes. No dic que no, però alguna cosa haurem de fer i els solars de Governador Viejo. I què anem a fer el Princesa? I què anem a fer darrere de la però, fe? Però està sí, clar no? Que és que la ciutat que hem heretat està foradada, això no? Està clar. Però anem a veure, tu t'has mudat de casa alguna volta, no? O sigui, el procés és el que és. O sigui, jo tinc ahí unes persianes que encara no he posat, o sigui, unes cortines, i vull dir, les vas comprar ja fa temps. És que no és tan àgil, saps? O sigui, que n'hi ha coses i que fins i tot després quan vas a ficar-les dius, ostres, pues igual me les haguera comprat d'altre color, saps? Perquè anem canviant i bueno, pues el procés de construcció d'un lloc a la vegada és de destrucció d'un altre lloc i a la vegada vas compartint i vas canviant i el que siga, no? Aleshores, és cert, sobre el plànol la ciutat està desfeta. La realitat és que sobre la realitat n'hi ha molts entorns que viuen molt bé en el que a banda estan tractant de sobreixir-se d'una manera conjuntament i estan fent unes iniciatives molt interessants. Això no està dibuixat en cap plànol, saps? Aleshores, això és el que d'alguna manera el que vinc a dir és que això ha de tindre més pes, que ni sa taula per desgràcia no l'ha tingut perquè la història que has llegit del benèvolo i etc no parla d'aquestes coses. O sigui, aleshores Però perdona, a veure, els barris de la ciutat hi ha 80 tants, hi haurà 10 o 12 que no tenen problemes especials i després hi haurà uns quants intermedis i després hi ha un grapat amb problemes, especialment la Malvarrosa. Jo som el cabreix en el Cabanyal perquè pensant que era el centre del món i dalt tenien la Malvarrosa que ningú se n'ocupava i la Malvarrosa està guapa. I un programa de regeneració de barris que mai se'ls ha fet atenció i que estan fes merda, hi ha uns quants en la ciutat, doncs crec que no sols és just des del punt històric, sinó urgent. Aleshores, independentment de que hi hagi llocs en la gent participi i que estiguem molt contents de fer el que està fet, hi ha problemes que independentment de que hi hagi algun interessat o no, una administració pública té l'obligació, com a mínim, de cridar la campana i dir què fem en els barris degradats de la ciutat. No pot ser simplement que, bueno, el que dius tu també, mira, me compro una cortina i jo no sé si la posaré. Puc dir, home, potser el meu net, si tinc nets, que no ho sé, o el més net, tal vegada diguem, xe, pues anem a apanyar això, perquè vivim en la ciutat, és lenta, costa tot molt, jo hi ha 50.000 coses que jo ja no veuré, per tant, sóc conscient de que la ciutat és lenta. És una vella patrona que va a poc a poc, canviant-se... I no s'acaba, perquè imagina que estigui acabada. No, mai està acabada la ciutat. No s'ha acabat mai de la vida, clar. El que passa és que ara el problema és que abans creixia sense acabar-se i ara no pot créixer i podem acabar alguns espais. Però el que no podem fer és acabar-ho físicament perquè tampoc n'hi ha tants recursos com per acabar-ho físicament. No pot créixer... Això és un poc la contradicció del moment actual. Hi ha moltes... No pot créixer, però el mercat està animant-se i donar una vida de pànic, tornar a camins ja assajats. Però bueno, en qualsevol cas, hi ha una... Les necessitats no tornaran, confie, als anys 2005-2007. No hi ha tanta demanda, encara que està espavilant-se. I no m'interessa en absolut que la ciutat siga plena en forats. Jo plenar, en Adrián Torres, que tu coneixes bé, però ve a des amb ell, i estic d'acord en que si tu, pues, recuperem els espais buits i les sequies que hi havia, que el sol no és per edificar els soles, se poden gastar per moltes coses. Vol dir que hi ha noves idees sobre què fer en la ciutat. El que vull jo, el que dic simplement és que en la meva opinió, els veïns que són copropietaris de la ciutat, perquè paguem impostos i perquè és la nostra ciutat, hem de participar en diferents nivells i en diferents escales. I no sols en aquells elements
que per circumstàncies sociològiques ens permeten incentivar a un grup determinat de persones que estan implicades directament per raons vitals en aquest espai. Si ens dediquem a això, que és molt digne, el que dic jo és que vale, la ciutat és com un dia en allò. Si tu no planifiques, te planifiquen. Pues jo preferís, m'agradaria, que la gent estigui combativa en l'actual ajuntament exigint respostes que no s'estan donant a problemes estructurals, que no que, bueno, els xics a lo millor guanyen el 19 o a lo millor no, que jo tinc un amic meu, la dreta, no s'ha anat sinó que està pensant una canya, i el Romero digué un article fa poc de vamos despacio porque vamos lejos. Jo tinc prou por a que torna a manar la dreta en aquesta ciutat, d'ací i tal. Que no passaria res, estem acostumats, però està bé que manen els que manen o una variant d'això. Però jo crec que hi ha que exigir-los polítiques més clares i definició d'objectius, encara que tardem 50 anys en fer-les. Però almenys és dir, què volem fer? A on anem? I a més, per exemple, clar, ja no te dic que no, ni ho he citat. La ciutat de València cap i casal, mac. De què? Ni de la pròpia ciutat és cap i casal, ni dels barris, ni de l'àrea metropolitana, i menys del país. En Gandia, que ara vaig provar Gandia, es riuen moltíssim, Gandia o Elx o Castelló. No volem saber res de la ciutat perquè la ciutat ha passat del país. I ja no te dic si volem ser una ciutat del Mediterrani, que tenim tradició de molts segles. Això ja és una abstracció màxima. Per tant, estem renunciant a tot, menys a allò que podem fer en bona voluntat i en ajuda de grups que són molt dignes, insistís. Jo no estic en contra de. Jo simplement me sembla insuficient, que no és el mateix estar en contra que a un li parega insuficient una determinada dinàmica. Jo vull, això vull deixar clar perquè si no al final, este no vol saber res de la participació. Jo, no, un moment. Vull participació amb idees per discutir. No, vostè què pensa? Vamos a ver, entre todos pensemos qué queremos de la ciudad. Depende de qué nivel, en el barri bé o en el subbarri. En la ciutat no, així no funciona. Pot ser també per a saber cap a on volem anar, no? Perquè també tots els agents en definitiva tindran que dir la seva d'alguna manera, podríem passar, no, al torn de participació de preguntes per si algú en el públic té alguna qüestió concreta que ha que posar, pues, i també per a desenvolupar-la. Una xicoteta reflexió. Soc de Sant Marcelí, sud de València, i puc dir que hem estat patint el pla urbanístic 40 anys, per lo menos, que és el temps que jo estic treballant al barri. Ahí hem patit, i crec que no necessiten contar-te-ho, tot aquest pla que ens va fer un cementeri, una ampliació brutal, si te'n recordaràs, el 82-83, abans ja tenien el pla sud, després en vinguem anys més tard el tema dels 20 anys, com ha dit David, de condemna per el tema del Parc Central. Per Russafa quedarà molt bé, però nosaltres hem patit i continuem patint. Imagina que durant molts anys el tema del Parc Central, etc, etc, etc. Després, el tema del procés participatiu, fa poc hem acabat un procés participatiu, però jo penso que en aquest tema no hem inventat res. Nosaltres ja fa 30 anys feren un procés participatiu, des de la reivindicació, perquè desgraciadament aquest concepte ni existia. I en aquell moment existia el PAI, el PLA, el PEJU, el no sé què, que ens han donat per sac i continuen donant-nos per sac. Ui, en temes molt concrets, en solareig, en actuacions molt concretes, estan condicionant el desenvolupament del barri. I el procés ciutadà, pues de veure, igual no és el que desitjaven o el que pensaven, però que la ciutadania, encara que sigui des dels barris, estem decidint o intentem dir el que volem del nostre espai més immediat, penso que és un pas important, perquè el que ens ha vingut des de dalt sempre ha sigut per a fotre'm. I el que hem guanyat ha sigut per la reivindicació des de baix, no per una planificació correcta
des de dalt. Jo no he defensat la planificació que se sol fer, ni que s'ha fet, ni que s'està fent. Jo crec que la planificació se pot fer bé. És com lo de, que diuen la governança, que és un bon govern. Òbviament no fa falta ni dir-ho. És a dir, per què el decidir l'ús dels espais i les infraestructures, per què té que ser un procés impositiu? Ja sé que ho és. Ja sé que passa en Sant Marcelí i passa en Nazaret, estan cabrejats amb raó perquè no deixen passar a connectar-se amb el Jardí del Túria, i passa en pràcticament quasi tots els barris, com no sigui a l'Eixample i quatre més. I amb tota la raó. El problema és que jo crec que si, hi ha que canviar les formes de planificar, però no renunciar a la planificació. No renunciar a dir, jo vull que este barri, vale, però això acaba en la porta de l'Ajuntament. Acaba la porta de l'Ajuntament o on siga, però ja sé que els poders polítics no són molt premiables a escoltar. Jo, el president de la Societat de Benicalap me contava fa molt que abans, en l'antic règim, no se confia que ara no passe, havia estat 4 anys perquè el reveren i no l'havien rebut. Ara, jo conec els problemes d'interlocució, però crec que una mica, i valore que des de cada barri s'intenta fer coses per el barri, ho valore molt, però crec que la planificació no necessàriament és algo que se pot tirar al FEM, perquè aleshores, o sigui, FEM vol dir, la forma en la que s'ha fet la planificació sí, el fet de la planificació no. I per què se pot estudiar per què la planificació ha sigut un objecte fet des de dalt, opressiu en general, de despotisme escassament il·lustrat, de terminologia incomprensible i que més bé ha fotut que altra cosa als ciutadans, perquè estan sota la influència dels poders econòmics que són els que manen. Jo crec que la planificació se pot fer d'altra manera, participativa també, crec. Si m'equivoque, pues mira, m'he equivocat. Jo estic d'acord també en el que acabes de dir, el que és només un minut. Hem patit una planificació molt classista, inclús des de governs, suposadament, o d'esquerres. Hem patit una planificació molt, molt classista. Ha sigut, i parla del sud, i reivindica el sud. El reivindica des d'ací. Som el primer, i hem sigut el primer de València. Des d'un disseny perfectament planificat, perquè coses que s'han clavat en determinats barris no s'han atrevit ni en l'Eixample ni en el nord de la ciutat. Han anat a parar al sud, i això el sabeu molt bé. No, en principi no volia dir res. Bueno, jo quasi me sento un poc obligada, no? Perquè heu parlat de nosaltres, de tot el que estem fent i de més. En primer lloc, donar-vos les gràcies per tindre un debat d'aquestes característiques on se posen desacords damunt la taula d'una manera tranquil·la, perquè debatre no és estar d'acord, precisament. Debatre és pues, atrevir-se a contraposar les idees d'uns i d'altres en cal que no estiguen d'acord. Bé, dit això, sabeu que jo sóc de Castellaro Liberal, que estem treballant junt amb David i altres tècnics de la millor manera possible per a que se dignifique el nostre territori. S'han dit moltes coses molt interessants, jo prenc les meues notes. Parlen molt de respecte, perquè a tu te tinc molt de respecte, ho saps, a David també li tinc molt de respecte i a més n'hi ha afecte cap als dos. S'han dit moltes coses. Ojalà des de l'àmbit acadèmic, des de l'àmbit polític, pues hagueren pensaments tan il·lustres, tan creatius, que ens hagueren dut a un altre lloc on estem ara. No tot se fa des de l'acadèmia, malauradament, no tot se fa des de la política o no tot se fa bé des d'ahir. Jo no sóc una experta, però sí que sóc una persona bastant compromesa en tot el que és la vida quotidiana, ¿vale? I procure informar-me, enterar-me o estar al costat d'aquelles persones que necessite per anar aconseguint tindre una vida més digna.
Estic totalment d'acord. Al sud, durant més de 50 anys, se mos ha omplit, mos ha omplit de tot allò. Mos no, perdona. Jo no he omplit a ningú. Bueno, o mos han omplit, no te ho agafes personal, de tot allò que la ciutat no volia. Mos han deixat uns desastres que, en fi, no vaig enumerar-los uno per uno, però estan ahí. Sense planificació o amb planificació? O amb planificació de pedaços, que dic jo. Vaig apedaçant. Lo cert, i tampoc tinc que explicar-ho ni a vosaltres, ni a molta gent de la que n'hi ha així, perquè ho coneixeu professional i personalment tant com jo o més, vull dir, mos han construït una ciutat totalment atxena a lo que som, atxena al territori que ens constituïs. I pagarem les conseqüències durant anys. Estem plens de desastres. Estem plens de desastres perquè ens han planificat des d'un capitalisme terrible, des d'una èlit que només que pensa en els seus beneficis i en les seues intencions. Considere que la participació és totalment necessària. Quan més madura, quan més directa, quan més debatuda, millor. És totalment necessari. Que estem aprenent, que se fan coses que no acaben d'estar bé, val. De tot el que has dit, en una cosa podria estar d'acord amb tu. Crec que el govern actual, que sembla ser que és més amable o més amic, és cert que tindrien que estar a lo millor espentant-los més o més públicament, val? A mi m'agradaria quan el nostre alcalde parla de metropoli o perifèria o de més, m'agradaria sentir-le valentament explicar que té un model. No sé si el tenen. No sé si el tenen. Per tant, nosaltres s'arroguem el dret de dir estem així i volem, junt als tècnics, els que faci falta, somiar la ciutat que volem. Jo no sóc molt de ciutat, jo sóc més d'horta, val? I posaria termes importants al damunt. Nosaltres quan fèrem, com també has dit, lo de la expropiació a l'apropiació, malauradament la nostra història se construís fins al dia d'avui des de l'expropiació, vale? Terrible, val? És així. Doncs quan nosaltres fèrem les jornades, que crec que siguin un punt de partida, i que poden marcar coses, perquè si queren unes jornades fetes des de baix però amb l'acadèmia, el que m'anotí per a donar peu, val? Comencem un nou relat. I comencem un nou relat per trobar entre tots el model possible, compatible, que cuide i potencie les relacions d'aquest territori agrícola productiu. Perquè aquesta ciutat és horta. És molt horta, d'acord? Que ens pot traure de moltes coses. Jo posaria un terme damunt la taula, interdependència. Cap barri és independent dels altres. La ciutat no és independent de la perifèria. El parc del nord, me referisc als dos grans parcs, no és independent del parc del sud. No sé, no me vull allargar molt més, però jo pense que tot el que està ocorregent, que totes les iniciatives pues, que uns estem treballant en David, que a més considere que la gent de baix, la gent del poble, s'ha agafat a lo millor i a lo més atrevit, creant nous paradigmes. Per mi és així. I que és molt necessari per a canviar moltes coses, per a canviar política, per a canviar planificació, per a canviar urbanisme, per a anar construint la vida quotidiana de tots, que siga possible, que siga amable i que ens permeta poder desenvolupar aquesta vida amable. Val? Bé, no sé, m'he perdut un poc, no vull dir molta cosa més. Jo penso que és molt necessari tots aquests experiments, com has anomenat tu, que estiguen ahí. I entre ells, amb molta humilitat,
tots, cada un, des de la seva pròpia experiència, siga personal o professional, anar construint aquesta realitat necessària que necessitem. Jo crec que estem en un punt bastant crític socialment i no s'ha de rebutjar res. Gràcies, moltes gràcies. No res, a tu. L'acadèmia, simplement una cosa, l'acadèmia, no, no parleu de l'acadèmia, perquè l'acadèmia, primer, a veure-la aïlla, però el dia de tot, com en tots els jocs, i el fet de que la universitat estiga en un procés determinat, com a universitat, més igual que sigui la literària que la politècnica. Això no dona patent de cosa per a res. Hi ha senyors que pensen i que treballen bé i senyors que pensen i treballen mal, irregular. I això passa en l'acadèmia que dieu vosaltres com passa en tots els jocs. Hi ha una certa sacralització del recurs a la universitat que a vegades dona mals resultats perquè com no pregunten van a anar a parar a algunes vegades a senyors i senyores pues que alguns que hem estat conegant el pati i no és la millor, no és el millor lloc per acostar-se. Lo qual no vol dir que no hi hagin coses molt bones a la universitat, però l'acadèmia no és la de Plató, no és l'acadèmia que per fer de ser universitat sap. Jo queria desmitificar, i això que, bueno, jo soc part, no sé què soc, però he format part d'aquesta acadèmia i depèn de qui t'acostes i la cosa va bé o no va bé. Simplement una matisació perquè no és l'única que parla de l'acadèmia, de la universitat, com si és que la universitat me ha dit, la universitat pot dir missa. A mi el que t'ha dit l'anima la més rosa. O en canvi ajuda, depèn. No hi ha, no hi ha una única acadèmia, un únic saber. Bueno, buenos pra, gràcies a als organitzadors, gràcies als ponents, perquè es doneu l'oportunitat de sentir-vos, que estiguem d'acord, més d'acord o menys d'acord, sempre és un plaer sentir. Jo diria, començaria per dos cosetes. En principi, has dit moltes voltes que els ciutadans són copropietaris de la ciutat. Jo no conec ningú copropietari que no se vulgui decidir sobre la seva propietat. Per tant, per aquesta regla de tres, ciutadans tenim que decidir sobre la nostra propietat, que és la ciutat. Quan avui dic que hi havia una empresa que volia penjar cartells per a preguntar-te què li demanaries a la ciutat, jo sí que sé el que vull demanar a la ciutat, igual hi ha gent que no. A mi m'han triat encara que perquè tenien, la gent tenia que decidir el que... Hi ha gent que m'ha dit que per què ells tenien que decidir el que se feia a la ciutat, que és el que ha dit David, que n'hi ha gent que no pots obligar-lo a participar i està en el seu dret de no voler participar en res, que vulgui que li decidís que en el que se vol fer. Però sí que n'hi ha gent que sí que saben el que volen per a la nostra ciutat i estem desitjosos que ens ho pregunten. Jo vull una ciutat més amable, jo vull que aixir de Castellar en bicicleta amb la meva filla, que ara mateix no puc aixir, o sigui, no n'hi ha una via viable o peatonalment, per exemple, jo vull una ciutat, pues això, més amable en els peatons, en el... Però això són coses que també decideix l'urbanisme. L'urbanisme decideix si la ciutat és això, doncs mira, el carril bici que està dissenyant està fent la més amable als ciclistes, realment. Això també ho decideix. Jo crec que sí, que no està mal que pregunten. El que no està bé és que obliguen a contestar tot el món, però que pregunten i que vulgui contestar, conteste, no està gens mal. A més, en la idea que som copropietats de la ciutat, per tant, es tenen que preguntar què volem, com sigui la nostra ciutat. En el tema de que la gent no pot tindre una idea col·lectiva de la ciutat, en part estic raó, ara mateix no podem tindre una idea col·lectiva de la ciutat, més que res perquè tot el que la societat ens està fent justament és el contrari, és individualitzar-nos. Fem-nos que s'enganxem al mòbil, fem-nos individuals, o sigui, ser individuals. Jo crec que iniciatives com la de David, de Xuni en Vianants, vale, el que fan és aquesta interrelació afectiva que jo puc que en un moment determinat crec que la gent pot arribar a poder decidir, val, col·lectivament la ciutat en un barri que no és el seu, que no tracta diàriament. Però per decidir sobre un barri que no és el teu crec que pues, tens que tindre una sensibilitat col·lectiva de ciutat. Si no tens sensibilitat és complicat que jo pugui decidir sobre els problemes que hi ha en un altre barri. I per això, això és
de hecho, un envianats, per exemple, aquest tipus d'activitats que fan relació entre la gent, i aquesta afectivitat és la que al final acabaria fent d'una xarxa afectiva que podria un ciutadà qualsevol de qualsevol punt de la ciutat tindre la suficient afectivitat per a poder decidir sobre un altre punt de la ciutat i sobre els problemes que poden tenir un altre punt de la ciutat. I per últim, en València tenim un actor molt, molt important, que és el port. El port. Un actor molt important, molt, molt gran i prou de pes. I jo volia fer-vos una pregunta, que realment com cregueu que això ha afectat a l'urbanisme, al disseny de la ciutat, i si n'hi ha, una solució viable, o veieu una solució viable, per a que aquesta influència no sigui així? És una... Bueno, molt bé, pues jo en relació al que has dit, pense que la segona cosa que has dit, pense que la reivindicació d'un barri és el dret de tota la ciutat. Quan es pensa des del barri, es pensa d'una manera diferent, o sigui, es pensa perquè els barris en si cadascun és d'una manera, no? O sigui, quan es pensa més des d'una figura com l'instrument planificador, pues, es tendeix a homogeneitzar aquests barris. No? En aquestes lluites han hagut moltes xarxes, o sigui, xarxes a nivell veïnal o el que siga, però sí que han hagut corredors veïnals, no? O sigui, igual que n'hi ha corredors de bicis, pues corredors veïnals que se van tocant, com per exemple en aquest moment la plataforma litoral per al poble, no? O sigui, que parlen d'una estructura suprabarri, per l'Horta també ho és, n'hi ha moltes aixina, no? O sigui, que pensen la ciutat des d'un nivell fins i tot metropolità, o sigui, que no tindria per què fer-ho, no? Però des de la dificultat pues, se van associant, se van juntant i van iniciant aquests moviments o aquests corredors. No? En quant al port, no tant, a mi el que em sobta contínuament és com les decisions de la ciutat es prenen... o sigui, tu saps, per exemple, la cara que té un moviment veïnal? Saps qui el dirigís? Saps qui està al darrere? Està constantment en els mitjans, però tu saps qui està darrere d'Urbem? No? Aleshores, clar, si els ciutadans són copropietaris de la ciutat i aquests copropietaris de la ciutat no poden decidir de la mateixa manera que decidissin altres copropietaris de la ciutat, com són algunes empreses que a banda tenen reunions confidencials. Tu coneixes algun ajuntament que tinga reunions confidencials amb els veïns? És a dir, no, és que tanque la porta per si s'entera l'empresa, no? Tanque la porta per si s'entera el port. No, al revés sí que se dona, clar. I això és un poc el problema. Per tant, pense que no dient d'una forma maniqueïsta, sinó que pense que per què no estan sobre en aquesta reunió els tres actors a la vegada. És a dir, si anem a parlar del PAI, per exemple, de Sant Marcelí, on està Urbem, que diu, ui, Urbem, és que... Això és impossible, no? Això és impossible. I t'ho diu, no t'ho diu Urbem, o la persona que està darrere d'Urbem, t'ho diu el polític, que d'alguna manera ha dit, això és impossible, m'han dit que és impossible. Per tant, tu, ciutadà, t'has d'aguantar i has d'esperar a un altre moment. Però al revés no se dona. Això és clar, ahí és el defecte de com s'ha construït la ciutat. Bueno, però, a veure, del port, de l'altre no, vaig a parlar. L'autoritat portuària, això fa una gran jugada de la dreta, quan està dalt, de quan es van fer els ports autònoms. Autònoms vol dir que se li fot la ciutat. I el primer que hi hauria que fer és alcaldes de ciutats, ja sé que és alta política, però és el que caldria fer. És dir, escolta, el port té la seva lògica productiva, és una infraestructura econòmica important. Val, no anem a entrar en dir, com dient alguna vegada fa temps, ei, per què volem un port? No, el port és cosa seria. Ara, eixa, igual que a vosaltres vos han tirat allò arraconat, els ports marítims han tirat tota la merda que podien deixar els ports marítims. I ara estem en un procés que ja veurem, crec que el felpap este en dona, en fi, hi ha coses bones, però hi ha coses que diu, sí, però bueno, no anem a entrar en la discussió del front del litoral per al poble, que me recorda moltes coses.
En qualsevol cas, el port és de veres que va anat fins a fa... Bueno, ara, fins a fa dos dies no. Encara va a la seva puta bola. Anem a dir-ho clar. Els seus interessos, que no són necessàriament des de la ciutat. I, per exemple, se negaren a anar a Sagunt quan podien haver-se anat, perquè si no Zapatero era l'enemic públic número uno de la ciutat que ja està preparada la campanya. I com diu uno de la Generalitat, que me seia un plano, el port actual està en el sud-est de l'àrea metropolitana, que és la pitjor ubicació de totes, que obliga que passi 4.000 camions diaris, que l'accés nord és una animalada i que, per tant, en sensatesa, el que tenia que haver fet havia sigut anar a poc a Sagunt i desactivant el creixement i, en canvi, continuen creixent. Per tant, el port és el port i la ciutat és la ciutat. I ara s'han aconseguit algunes coses a base de discutir. Pep, això, si està tan clar, per què no s'ha imposat que el port faci això? O sigui, qui mana així? Jo crec que quan jo dic que els temes són nostres és perquè crec que els ciutadans de València i de Vigo i d'altres ciutats haurien de reclamar que s'acabara l'estatut de privilegi de les autoritats portuàries, perquè està basada en una idea de que el port i la ciutat són realitats estranyes i que el port, com té recursos de l'Ministeri de Fomento, pot fer la punyeta fins a on li dona la gana. I de fet està fent-la encara. I serà difícil que deixi de fer-la. És un tema d'alta política. No se pot resoldre més que diguin aquell decret o real decret o llei que crea els portos autònoms, derogue-se. I diu, utopia, vale. Jo també soc utòpic. Jo també soc utòpic. Però crec que si no se fa una política de tornar a fer compatible el creixement portuari amb el creixement de la ciutat, i mentre que l'autoritat portuària pugui fer i desfer allò que vulgui, això que diuen a Alacant no té remei. Lamentablement és alta política. Política de Madrid, de líos, de partits polítics, d'eleccions, i probablement no veuré jo ni veuran els nostres fills, però hauria d'anar per ahí. D'ací unes dècades farem, en lloc de la ciutat construïda, el port construït. Sí, que serà quan deixa de créixer, quan ja no puga més. I realment se n'ha anat fora, perquè en algun moment deixarà d'estar en València. Aleshores, tot allò que ha mal fet, pues, veurem què fem amb això. Què anem a fer-li? Què hi farem? Què diuen? Què hi farem? Des d'ara ja estan a fer fora. Ja s'està. Bueno. Bueno. Sí, Mercadona, que els ha comprat un tros del Barça Gunt i els ha salvat la cara a la Generalitat, i en part, però d'ahir ja que el port creix que era en Sagunt, que dins el cost, perquè té costos sempre, tenia menys costos que creixer en València, ja m'agradaria a mi veure que hi ha un procés, un pla de, a 20 anys, perquè aquestes coses són lentes, que en 20 anys el port de València anirà reduint d'activitat, deixarà de fotre els teixits colindants i tindrem una cosa més sensata del que tenim. Ja m'agradaria a mi conèixer un pla d'aquest tipus. Encara que estiguin desplaçant i estiguin comprant parcel·les logístiques en Port Sagunt, jo el desplaçament de l'activitat portuària a Sagunt encara veig molt verd. També és de veres que no estic tots els dies, sé qui és el Durrem, José Pastor, però no tinc relació amb el senyor Aurelio Martínez, que fou company de fou jefe de departament, i me coneix i el conec, però no he tingut cap entrevista amb ell perquè m'expliqui en què collons està pensant. Ell i l'entorn, que sembla que són de drogadura, que diuen, o sigui, són gent que diu, així manem nosaltres. Hi ha un mur en el port que està clar que d'ahir a la dreta és el port. I aleshores en això hem de lluitar i hem de combregar. Per qüestions purament de temps, jo crec que ja tindrem que deixar així el tema. Jo crec que abans d'acabar sí que podíem, no?, demanar-vos potser un parell de conclusions, no?, perquè al cap i a la fi, com hem pogut veure, hem discutit moltes coses, però discutir no deixa de ser simplement confrontar el punt de vista, no? Sinó per... És complicat, però bueno, tu mateix. Dos conclusions. Si és que hem tret alguna conclusió, que pot ser més tard així dues hores. No, al contrari. Bueno, jo la veritat que a banda molt content perquè bueno, últimament només te llegia i ara ja veig per on vas. Però el tema... jo tinc una cosa clara, Pep. En el meu treball, que es barreja, és cert, un
una actitud professional, amb una actitud diguem, pues de activista o ciutadà o el que siga, no ho sé, estic posicionat en un lloc que estic còmode i m'agrada, que és el defendre pues, uns drets que pense que encara no estan assolits des d'una part de la ciutadania. Perquè si n'hi ha algo que n'hi ha que ficar sobre la taula i que tu no has dit en aquests termes és la desigualtat que continua estant, desigualtat a nivell social, a nivell urbà i a nivell de barris o el que siga. I això continua estant perquè realment ningú s'atrevís a ficar a parar a aquells que realment estan decidint sobre parts de la nostra ciutat, no? I que se n'aprofiten precisament d'instruments que els tècnics els han facilitat. Per tant, ara el que estem tractant de fer és que tècnics, alguns, se fiquem en l'altra part i estem tractant que aquesta altra part tinga també un poder com per a decidir sobre la ciutat. Que això no és nou, que porta molts anys, 40, 50, els que siguin porten molts anys, però ara pense que n'hi ha una espenta perquè diguem que bueno, els que lluitaven amb aquests moviments estan governant en algunes ciutats i tracten de posar en marxa allò que els estaven que tenien com a bandera, no? Que en la seva aplicació crec que se queden curts perquè el canvi no és canvi sinó que canvien els instruments, els espais de treball que no existissin d'altra banda, o espais d'observació, o espais d'alguna manera de reflexió i de més. No? I que fins i tot se fiquen en aquests llocs pues, generacions, ja no disciplines, generacions, coneixements populars, coneixements tècnics, el que siga, diferents perquè tenim molt que aprendre, o sigui, de dir, bueno, en els 90 pensàvem la ciutat d'una manera i ara ho estem pensant d'una altra. No? I sobretot tractant de fugir de clichés i de termes que venen d'altres llocs que jo crec que no són tant de la nostra realitat, però que, bueno, que ahir s'estan com colant i que al final fan el que el discurs siga més feble. No? És un poc com el tema de ficar, o sigui, a nivell mediàtic alguns conceptes per a no ficar uns altres, no? En aquest sentit, per exemple, moltes voltes parlem de que, bueno, la dreta és corrupta i ho és, però no parlem de que ha gestionat d'una manera deficient pues, els diners públics, no? Aleshores, clar, ens quedem sols en el tema d'eixa etiqueta o d'eixa titular quan pense que a nivell també d'actuar pues, és important, no? La gestió, la decisió, la participació, etc. Totes aquestes coses, pues, bueno, ahí és un poc, no ho sé, no sé, jo crec que des de la posició meua jo veig aquests valors sempre des de el qui està reivindicant i això, com tractar de que això estiga present en aquesta planificació és un poc el repte que crec que poden tindre i, bueno, ahí estem. Bé, no, jo me'ls veu, jo fa 20 anys que tinc 20 anys, per tant, tinc 65, quasi 66. Aleshores, jo no sé massa bé exactament a què jugue perquè n'hi ha que jugat en la meva vida, bueno, m'és igual. He jugat a lo que he pensat que tenia que jugar. Tinc, evidentment, el dubte de si d'aquello de l'abuelito Cebolleta, no? Este sempre està donant la conya. No han dit que sí, sinó en altres coses. Tal vegada, crec que les ciutats són un gran invent de la humanitat, una perspectiva històrica. El que passa estan fetes una merda. Bueno, diguem, són manifestament millorables, perquè està un terme. Estan preses, bueno, i ja si prenem a nivell planetari les injustícies i tal, doncs ja no parlem més. Aleshores jo simplement crec que, bueno, que me resistís, era per vellea, a deixar lo del món de la raó. A mi la postverdat, los ismos i aquestes coses, i los neos, a mi m'agradaria ser liberal, però liberal de deberes, que és molt complicat. Liberal vol dir que estar no se clave en la teva vida més del que té que fer, que te respecten, que tu siguis respectuós, són les idees que un té. A mi m'agradaria ser liberal, per això no m'agrada el tema del neoliberalisme, que en definitiva són el capitalisme financer o multinacional, o com s'ho vulgui dir. I la postverdat no sé què collons és, ni si què vol dir
tanto ismo i tanto post. Quan se diu post és que no saps què dir. I com no saps què dir, t'hi poses post, postmodernitat. Post, post què? Postindustrial. Des de quan som una ciutat post? Postindustrial. Quina indústria no està? El que ha canviat són les formes. Però bueno, jo crec que, tornant a això, crec que la ciutat té esperança i si no la té, doncs pitjor per tots, per nosaltres i per nostres fills. I mentre hi hagi oxigen, doncs tornarem. Jo personalment diré el que pense. Si cada vegada dubte més de que si estic... com, jo sempre gasto un acudit del Roto, algun amic que està així se us ha de memòria, però torne, vaig a dir-ho com a dient en les pel·lícules. No? El Roto, que és un magnífic, no humorista, sinó filòsof, té una expressió que a mi m'agrada molt i que la gasto molt, i me repetís molt, que diu que jo no sé si lo tengo todo cada vez más claro o estoy confundido a un nivel superior. I com estic completament d'acord amb ell, pues no sé, si encerte bé i si no, pues també. Vol dir que mala fe no hi ha, el que passa és que jo veig coses que m'agraden i coses que no m'agraden. I hi ha que dir-les, no hi ha que dir-les, és políticament correcte, políticament incorrecte, té que ser amics, té que ser enemics. La veritat és que per lo que me queda en el comment, pues jo què sé, pues farem el que puguem i ja està. I si ens va bé a tots, millor. I si no, pues la història ensenya molt. Jo crec que hi ha que xir molta història perquè... i aprofite, encara me sap mal que no haguera invitat. Este llibre jo crec que tenia que ser de lectura obligada i és un llibre fotut, que no és fàcil de llegir, per a qualsevol persona que aspire a entendre una miqueta tot això, perquè este parla molt de los comunistes con y sin partido, de les vanguardias, del fracàs del populisme i una mica de la il·luminació també. És un llibre fotut i dur, però diu coses molt interessants. Jo me'l va recomanar un filòsof aficionat, me'l vaig comprar, me l'he llegit i me'l tinc que tornar a llegir com a mínim una vegada més, perquè com jo no soc de filosofia, me costa alguna cosa, però diu coses que per entendre en quin món estem, que jo crec que val la pena llegir-ho i no dic que tot el món llisca, no és una lectura d'escola precisament, però la gent que estiga en el tall, jo crec que estaria bé que ho llisquerem uns quants centenars. Treballar tenim estrellat a l'hora de treballar i d'enfocar les coses. A mi m'agrada molt, personalment. Bueno, i res més, no vaig allargar-me que ja vaig agradar massa. Així doncs, jo crec que amb aquesta recomanació literària, no, de José Luis Pardo podem deixar la jornada d'avui. Moltíssimes gràcies a tots els assistents, moltíssimes gràcies també als ponents per la seva amabilitat i sobretot per les coses tan interessants que ens han contat i vaig en definitiva pues, anirem pujant l'àudio quan el tinguem processat per a donar-li el punt final a aquesta jornada. Escoltes, un programa de la Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes.